història jutjarà els assassins dels meus companys que han mort per defensar obertament uns ideals. Com podríem retre'ls homenatge a cadascun dels lluitadors que van perdre la vida construint un món millor, un món millor. És inútil preguntar-nos si les seues morts van ser en va, perquè no n'hi ha marxa enrere. No és possible reescriure el passat. Com podríem mantenir viu el record de tots aquells herois que van posar-se mans a l'obra perseguint nous horitzons, nous horitzons. Em ve al cap només una manera, i és fer nostre el seu combat, apropiar-nos de la lluita, reivindicar el seu llegat. Esborrem l'empremta del feixisme, plantem cara als opressors, arrenquem d'arrel les injustícies, brindem en el seu honor. Com podríem mantenir viu el record de tots aquells herois que van posar-se mans a l'obra perseguint nous horitzons, nous horitzons, perseguint nous horitzons, nous horitzons, perseguint nous horitzons.